a Sònia Rescalvo Zafra, que va morir brutalment assassinada el 6 d'octubre de 1991 en aquesta glorieta per un grup de neonazis a causa de la seva identitat sexual. La ciutat de Barcelona condemna aquest crim i rebutja qualsevol actitud o acció que vulneri els drets recollits a la Declaració Universal dels Drets Humans. Aquest és el text que indica que 22 anys després de la seva mort, Sònia Rescalvo, la transexual Sònia, hagi rebut un homenatge per part de la ciutat de Barcelona. Un homenatge que és un reconeixement a la diversitat i una denúncia a la violència LGTB-foba. El passat 6 d'octubre, l'Ajuntament de Barcelona, acompanyat de les entitats i persones LGTB, va rebatejar la glorieta de la Ciutadella. Un homenatge a la diversitat, no? I a la societat que voler construir. I és un missatge frente a la intolerància i el feixisme de que no ens rendirem i que no passaran. I és això que té un significat educatiu. I és que només podem viure en una societat on es respecti el dret de cada persona a viure com vol viure. Han estat molts anys de reivindicació del moviment LGTB que finalment va prendre forma d'acord en el Consell Municipal LGTB de Barcelona i que el 14 de març va ser aprovat pel Consell de Districte de Ciutadat Vella, tal com IDEM-TV ha anat informant. La Sònia s'ha convertit en un símbol contra la intolerància, però tal com apunta Ferran Pujol, que va ser una de les persones que la van conèixer, era discreta en la seva quotidianitat. També seria un dia especial per la Sònia. Vaig tenir el privilegi de conèixer-la a començaments dels anys 80, quan jo era bastant jovenet i ella també era molt jove. I la Sònia era, sobretot, una dona molt guapa, ho haig de dir, i una dona molt discreta. Feia la seva feina, no estava directament involucrada en el moviment, però era evident que era una persona coneguda i estimada, almenys per aquella generació que la vam conèixer. Jo penso que la Sònia avui estaria doblement contenta. Contenta de veure que es fa justícia a la persona per la brutalitat en la que va morir. Jo, que provinc o que treballo sobretot en el terreny del VIH i que vés morir tanta gent en condicions tan terribles, no les puc arribar a comparar amb morir com va morir la Sònia. És a dir, després d'haver vist molta mort, no podria de cap manera, i molt cruel, no podria de cap manera comparar-ho amb la brutalitat que suposa un assassinat feixista intolerant d'aquesta manera. I sobretot la ràbia posterior que tots vam sentir en veure que la justícia realment no es feia pel que fa al dret o la jurisprudència que hagués hagut de sentar una sentència en funció del que va passar. La nova glorieta de la transexual Sònia vol ser un símbol i un espai de visibilitat alhora que les institucions volen mostrar el compromís de Barcelona per lluitar contra la violència LGTB-foba i la intolerància, tal com destaca la regidora Francina Villa. Es recullen els fruits d'una feina de molts anys de la societat civil, del col·lectiu LGTB, de reivindicar, de denunciar sobretot el que va succeir en aquesta glorieta ara fa uns 20 anys, i és que una persona, per la seva condició, per la seva pròpia decisió, per la seva fer ús de la seva llibertat, doncs va ser brutalment assassinada. I per tant, avui el que hem fet és un acte de memòria d'aquests fets, un acte també de justícia, d'escavalment del que li va succeir a la Sònia, si és que mai doncs, es podrà compensar aquesta pèrdua i aquesta pèrdua d'aquesta vida. A més, també indirectament i de manera també doncs, explícita fem un reconeixement al que pateixen moltes persones LGTB, sobretot persones transexuals, i després també el que hem fet és un acte de reafirmament, de denunciar explícitament també que estem en contra dels fets que van succeir aquí, que no volem que passi això a Barcelona ni al nostre país i que, per tant, estem tots amatents, tant les institucions com també la societat civil, perquè això doncs, no pugui passar i hem de seguir treballant. Sònia Rescalvo Zafra, assassinada violentament per neonazis, ha esdevingut un símbol i la seva memòria dona visibilitat a la lluita contra la intolerància.